T'he dit que m'han regalat un telèfon mòbil. De debò? Sí, sí. Que bé, no? Sí. Ara puc trucar. Mira, sí, veus? Sí. I rebre trucades. Sí. Parlant de telèfons, m'acabo de recordar d'un acudit. Sí, un acudit de telèfons. Te l'explico, sí. Bé, doncs resulta que són... Bueno, és que és molt tonto, potser no te l'explico. Sí. Sí? Val, bé, però és molt tonto, eh? Bé, doncs són dues nenes que el dia de Reis una li pregunta... És que a més és que és en castellà i tinc un accent pèssim. No passa res. Sí, val. Doncs dues nenes que el dia de Reis una li pregunta a l'altra, diu: Oye, ¿y a ti qué te han traído los reyes? Diu, pues mira, me han traído unas gafas de sol. Diu, mira. I diu, también me han traído un teléfono móvil. Diu, escucha! Per això, teléfono móvil. Ah, sí. Teléfono, escucha. Diu, y también me han traído unos zapatos. Diu, anda. I diu, y también... Em va seguir, no? I fins aquí? Sí. Perfecte. I diu, y también me han traído unas bragas. Diu, coño! I diu, y también me han traído un condón. Diu, joder! I ja està, eh? Sí. Ah, no, jo és que no tinc gràcia. M'esforço, el vull impressionar, li vull semblar genial, però amb el que li he deixat anar deu pensar és subnormal. Per conversar no em falten temes, xerrant sóc un campió, però si vull ser el terror de les penes, em caldria estar més bo. Si jo estigués bo, Si fos un bombó, mai no em diria no. seria un bon bandó. Seria més prima, Tindria autoestima, les cames més llargues, seria molt catxes, uns pits molt més grossos, uns bíceps fabulosos, un cutis de seda. un punt de primera. Oh, aquesta nit no te m'escapes. Oh, nena, tu et faré un favor. Avui penso destrossar-te. Al llit sóc el millor, sí, arraso, Domino, m'agrades. t'excito. Si jo fos un... Júlia, gateta, nena, Digues, bèstia meva. t'has empastifat la cara. Ja està? No, a l'altra banda. Al nas. Aquí. Ja està. Sí. Júlia, sigue sincera, jo no tinc precisament el que tu estàs buscant, oi? No, sóc jo. Sóc jo. Júlia, jo no estic bo. Ni jo tampoc. Admetre-ho no fa res. Doncs mira, em treus un pes. De debò? Soc bleda i cotilla. Jo mitja cerilla. Uns pits que fan pes.
nena. Atròfia l'esquena. El cul se'm despenja. La caspa se'm menja. Escolto ranxera. També sóc cortera. Arrenco molt i tinc manies. Jo no paro de suar. Vaig a compres tot el dia. Això ho haurem de celebrar. Sí! Xurrades!